L'Ajuntament de Santa Eulària de Riu portarà aigua bona a Roca Llisa. En aquesta zona hi ha uns 800 habitatges que es podran beneficiar d'aquesta inversió municipal de prop d'un milió d'euros. La previsió és subministrar uns 300.000 metres cúbics d'aigua a l'any. Ja estan obertes les inscripcions per una nova edició de la pujada en el Puig de Missa, que enguany arriba a la seva 17a edició en el seu circuit original i a la 6a en la versió extrem. La prova es disputarà el pròxim diumenge, 20 de gener, i els interessats s'hi poden apuntar a través del portal web sportmaniacs.com. I el viatge que han fet en el Teatre Espanya en Suli i en Muñaco, de la companyia menorquina Minúcia Teatre, seran alguns dels temes del Santa Eulària de Riu més a prop d'aquesta setmana. L'Ajuntament de Santa Eulària de Riu ha rebutjat la autorització de la Conselleria de Sanitat per poder fer servir la canalització que ha construït amb recursos propis per portar aigua dessalada a la zona de Roca Llisa. Aquesta és una de les parts del municipi més necessitades d'aquest subministrament, ja que els pous dels quals s'està vestint presenten grans nivells de clorurs, és a dir, que són d'aigua salada. Ara, l'urbanització, que funciona en règim d'entitat urbanística col·laboradora amb l'Ajuntament, haurà de decidir si desitja rebre ja l'aigua en els seus dipòsits i començar a distribuir-la, o espera que la xarxa passi a mans del consistori i sigui aquest qui la doni directament als veïns. En total, a la zona hi ha inscrits uns 800 habitatges que es podran beneficiar d'aquesta inversió municipal de prop d'un milió d'euros. La previsió és subministrar uns 300.000 metres cúbics d'aigua a l'any, de manera que els veïns i residents de temporada de Roca Llisa ja no hauran de patir els inconvenients d'un subministrament d'aigua que fins ara no era de la qualitat desitjable. Solucionarà un problema molt gros que existeix sanitari a Roca Llisa. Vull recordar que Roca Llisa és un dels tres enclaus de Santa Eulària, juntament amb Santa Gertrudis, que ja té aigua dessalada, i tot el nord del municipi, Sant Carlos, que la tindrà en els propers mesos, un dels tres indrets, com deia Roca Llisa, on no es complien els paràmetres sanitaris per, en aquest cas, clorurs, per aigua salada, l'aigua corrent d'aquesta urbanització. Per tant, anem solucionant les qüestions sanitàries que teníem, tres enclaus, ja tenen dos aigua de salada i queda un tercer que en els pròxims mesos quedarà solucionat. L'Ajuntament de Santa Eulària de Riu, per la seva banda, ha assumit el compromís d'executar la canalització per fer arribar l'aigua en el carrer Segòvia. El consistori ha destinat 120.000 euros en els pressupostos de 2019 per fer-ho realitat i seguir ampliant la cobertura d'aquest servei bàsic. Ja estan obertes les inscripcions per una nova edició de la pujada en el Puig de Missa, que enguany arriba a la seva 17a edició en el circuit original i a la 6a en la versió extrem. Les versions tradicionals de 2,2 km infantil de 700 metres són gratuïtes, però per una millor organització es demana que es faci una inscripció prèvia. La versió de muntanya, d'11 quilòmetres, té un cost de 10 euros, 12 si es fa a partir del 8 de gener, i compta amb un nombre de participants limitat a 250 corredors. La pujada extrem presenta un recorregut d'11 quilòmetres amb un desnivell acumulat de 824 metres i un pendent màxim del 35%. La sortida es farà a l'extrem nord de la platja de Santa Eulària i el punt de gir estarà a Cala Blanca. La cursa serà sense zones d'avituallament, de forma que els corredors hauran de dur la beguda i altres elements que considerin que poden necessitar. A més, el llançament de qualsevol tipus de residu serà motiu de desqualificació. La pujada clàssica manté la distància de 2,2 quilòmetres, una prova popular de format curt però que presenta una certa duresa, degut a la forta pujada del carrer Pare Costa. La sortida serà a les 12 del migdia a Salamera. La prova es disputarà el pròxim diumenge 20 de gener i els interessats s'hi poden apuntar a través del portal web sportmaniacs.com. S'ha de destacar que els infants de Semini també s'hi podran inscriure el mateix dia de la prova. Aquest cap de setmana el Teatre Espanya ha estat l'escenari d'un viatge misteriós i molt divertit per a totes les famílies que han volgut seguir en Suli i en Muñaco, en la seva expedició cap a una altra cultura.
Aquesta és la situació de sortida de Tatanka, un espectacle de pallassos per a tots els públics de la companyia menorquina Minúcia Teatre. En aquesta obra, tal com n'Alícia va descobrir el País de les Meravelles seguint un conill blanc, en Suli i en Munyaku són transportats a un món màgic, exòtic i estrany mentre estan buscant pebrassos. Allà descobriran una manera nova de mirar el món, una mica estranya al principi. Però a poc es deixen atrapar per la filosofia dels indis d'Amèrica del Nord, on no és tan important què tens sinó qui ets. Tatanka és un dels espectacles inclosos dins el circuit talent de l'Institut d'Estudis Baleàrics, que impulsa l'arribada dels projectes culturals de les diferents illes a tota la comunitat. Començam l'agenda amb el programa de festes de Nadal, que encara té corda per uns dies més. Fins aquest divendres segueixen en marxa els tallers infantils formant part de Riulant, tant en el Punt Jove com en el Centre Cultural de Jesús. El Teatre Espanya segueix tenint coses cada migdia. Així, dijous hi ha un espectacle de màgia i divendres es projectarà la pel·lícula Capitán Calzoncillos. També divendres, en aquest cas a les 6:30, es projectarà la segona part de Los Increíbles, en el Centre Cultural dels Puig d'en Valls, que també acull activitats i tallers cada tarda. Divendres i dissabte per la tarda, el Centre Cultural de Jesús acull activitats juvenils a càrrec de l'associació Otaku. Dissabtes migdia es projecta la pel·lícula El Grinch, en el Teatre Espanya. Aquest dijous arriba el Patge Reial en el Saló Parroquial de Jesús per recollir totes les cartes en els Reis. Serà a les 7 de la tarda i l'acte estarà acompanyat per una torrada popular i una xocolatada. El dia després, divendres, el Patge Reial estarà a la plaça de l'Ajuntament de Sant Eulari. Els Reis arriben el dissabte dia 5 en el nostre municipi. A les 6 seran a la plaça de l'Ajuntament, a les 7 seran a Santa Lletrudis i a les 8 a Sant Carlos. Es faran misses de Reis a les 11 en el Puig d'en Valls i en el Puig de Missa, allà amb caramelles. A les 12 des migdia hi haurà missa Santa Lletrudis, Sant Carlos i Jesús, aquestes dues últimes amb caramelles.